Aquesta setmana hem conegut les dades de l'EPA, unes dades desastroses, que mostren com el govern, com PP i Convergència menteixen quan ens estan dient que estem sortint de la crisi perquè no és veritat. Ahir, a més, el govern del PP va situar que amb les polítiques que estan fent van reconèixer ells mateixos que no reduiríem l'atur fins al 2017, que l'atur seguiria per sobre el 20% fins al 2017. Un govern que reconeix això, en el fons, és un govern que està reconeixent que les seves polítiques són una catàstrofe. I nosaltres aquí el que volem fer en aquest 1er de maig és dir a la dreta que governa, el PP i a Convergència, que en aquests moments les seves polítiques estan creant una situació de crisi que ha vingut per quedar-se, que si seguim amb aquest austericidi global, seguirem un cop més amb un model de societat de la desigualtat, de la precarietat i de l'atur, i no 1er de maig, per reivindicar d'una forma molt clara que nosaltres volem canviar de polítiques, batallarem perquè hi hagi un final d'aquest austericidi absolutament catastròfic i volem anar avançant cap a unes noves polítiques d'inversió, d'igualtat, per combatre contra aquestes polítiques que ens ha generat aquest capitalisme neoliberal desenfrenat, i avui, 1er de maig, volem reivindicar més que mai els drets i la dignitat de la classe treballadora que està sent en aquests moments agredida per aquestes polítiques de la dreta. Per nosaltres el model d'immersió lingüística és irrenunciable. És un model que ha garantit la cohesió social en aquests darrers anys a Catalunya i és un model d'èxit que està estudiat a més per altres països de la Unió Europea com un model que ha funcionat molt i molt bé. Per tant, nosaltres tot el que siguin agressions cap al model d'immersió lingüística, cap a la llengua, les combatrem, i nosaltres serem una veu molt ferma en la defensa d'aquest model que ha sigut un model d'èxit.